Invisalign és una ortodòncia invisible, còmoda, transparent, extraïble. Vine a Clínica Dental Costa Codina i torna a somriure. Totes les especialitats odontològiques i un gran equip al teu servei. Clínica Costa Codina. Visita'ns a la plaça de la Porxada 21-23 de Granollers. Més de 30 anys de pacients contents ens avalen. Costa Codina patrocina l'especial en directe de la mitja. Doncs aquí al quilòmetre 20, quan falta poc més d'un quilòmetre per arribar a la meta, sembla que arriba aquí el primer classificat. Tot indica que és Matthews Kithorius. Us ho dèiem, estem a un quilòmetre i poc de la meta. Sembla que va per sota l'hora, 57 minuts 23 segons. I aquí el públic que es troba al voltant de la Font d'Europa en aquest carrer, en Sam Clavé de Granollers, comença a preparar les seves càmeres de fotos. Fa estona que s'estan esperant per veure arribar qui serà de tots aquests atletes d'èlits que ens acompanyen en aquesta 31a edició de la mitja marató Granollers, les Franqueses, la Garriga, el que creuarà primer la línia de meta i el que també passarà per aquí darrere nostra. Fa una estona que es veien els llums al final de la carretera, segueixen veient, els tenim aquí al darrere. Aquest és un punt clau per tots els atletes que corren la mitja, perquè en aquest punt ja es veu la línia de meta, ja es veu l'arc de meta. Enganya una mica perquè, us ho dèiem, és just el quilòmetre 20, falta un quilòmetre i una mica més de metres per acabar la línia. I ara sí, sentim els aplaudiments. Sembla que el tenim aquí darrere. Va sol, moltíssima distància respecte al segon corredor, que no som capaços d'apreciar-lo des d'aquí. Aquí el tenim, Matthew Kithorius, que creu a l'arc de CAC7 que hi ha situat davant la Font d'Europa. És Matthew Kipkoe Kisorio, posseïdor de la tercera millor marca del món de tots els temps, que ha passat ja per davant de la Font d'Europa. Per tant, ens trobem en el moment decisiu, en el moment clau. Vaja, s'hauria d'entrebancar, fotre's de lloros per no guanyar la cursa avui. No, evidentment l'any passat va fer quart, aquest any ho superarà aquest lloc, guanyarà la cursa i atenció al temps, eh? Sí, estem amb 59 minuts i farà una de les millors marques dels últims anys, sí, dels sí. Dels últims anys, i atenció, perquè el rècord està en 59-26. El rècord és a punt, el rècord en aquests precisos moments, ara mateix, és el rècord de la prova. Ara és el rècord de la prova. Està passant Kisorio per la plaça de la Corona. Aquí veiem quina imatge, aixecant els braços al cel, el corredor canià. Se sap guanyador. I aviam quin és el temps, perquè realment, com deia el Josep Maria, pot baixar dels millors temps dels darrers anys. Recordem, l'any passat, Àlex Corio aconseguiria la victòria amb 1 hora, 1 minut. Arribem a l'hora en aquests moments. Si apreta una miqueta més, baixa del temps de l'Àlex Corio. Sí, és evident que aconseguirà una de les millors marques de sempre del circuit. Del circuit que postem a aquesta hora. L'any passat ell va fer quart amb 1 hora 1, i per tant, doncs... Aquí veiem, com s'apropa Matthew Kipkoe a la línia d'arribada. Li queden pocs metres ja per aconseguir la seva primera victòria a la mitja marató Granollers, les Franqueses, la Garriga. Ara sí, està a les portes, Si em poso a enraonar amb el mic... Ah, bueno, clar. No, si et poses a enraonar per baix, em sembla que no... En Josep Maria ja seria allà sota l'arc, Sí, no, és que avui... Tu estaries sota l'arc. Està patint, està aquí en el set, però està patint perquè voldria ser allà baix. Ei. Per cert, que em va encantar quan vas cantar la victòria al Castillejo, Puc dir diem alguna cosa d'això o sortirà aquí? Estem en directe ara, Josep Maria. Estem en directe. Quan ara entra... Quan ara està en... Entra
Matthew Kipkoe Kisorio, 1 hora 1 minut 30 segons, si no erro el temps del guanyador de la mitja marató Granollers de Franqueses, la Garriga 2017, Matthew Kipkoe Kisorio, 1 hora 1 minut. I vaja, clava el temps de l'any passat. I a més, l'any passat ell va fer 1 hora 1 minut 33 segons. Ah, doncs mira, li millora. Em sembla que ha clavat el seu temps, sí, sí, segon més. Més o menys, eh? Ara arriba el segon classificat, i el tenim aquí, i el tercer. I el Javier Guerra, que es proclama campió d'Espanya. Evans Corir és el segon. Simon Cheprot és tercer. Javier Guerra és quart i primer espanyol, campió d'Espanya. Javier Guerra, campió d'Espanya. Per tant, doncs, renova el títol. Veurem a Castillejo, que hauria de ser el següent del nivell del campionat d'Espanya. Impressionant aquesta imatge, Javi Guerra aplaudint a la gent, aplaudint al públic. I atenció, perquè aviam com es completa aquest top ten. Això no ho havíem vist mai, Joan Maria? No, que Javi Guerra, doncs, sap de taules, per dir-ho així, que realment és el que fa afició, no? Que no que els atletes tornin endavant i endarrere. Ara entra un altre dels... Marc Corir. Recordeu que la victòria ha estat per a Matthew Kipkoe, que amb 1 hora 1 minut 30 segons haurem d'estar més. Arriba Castillejo, i entra Castillejo. Sots campió d'Espanya, eh? Sots campió d'Espanya, que no està gens malament. Carles Castillejo rep l'abraçada de Javi Guerra. Es fonen en una abraçada els dos corredors, el campió d'Espanya i el sotscampió, Javi Guerra campió, Carles Castillejo sotscampió. Darrere a Carles arriba Kiprono Menjo, que anava al davant de la cursa, alguna part d'ella, la primera part, Kiprono Menjo, que passa per davant nostres. I el que podem fer és connectar amb el Toni, que està a la línia d'arribada, si podem agafar les impressions dels protagonistes. Va, agafa-la amb ell i me'n vaig cap allà baix. Perfecte. Javi. Javi. Marcha, hacer felicidades, Javi. Vale. Javi, ¿qué ha sido lo más complicado del recorrido? Pues el viento, porque ha pegado en muchas zonas. La verdad que yo he tenido la gran fortuna, bueno, de ir detrás de los africanos, que me han ayudado mucho marcando el ritmo, y eso ha hecho que hiciera marca personal. Es imposible luchar por la victoria, ¿no? Sí, sí, imposible. Yo he intentado dar lo máximo, pero aún así los últimos kilómetros han cambiado muy fuerte y no he tratado de seguir llevando mi ritmo y llegar a meta lo mejor que he podido. Y seguido de Castillejo, un referente. Sí, sin duda. Yo creo que Casti es todo un ejemplo. A pesar de que, pues eso, él se ha retirado del máximo alto nivel, está entrenando, pero tiene mucho mérito el haber quedado segundo y haciendo hora 3. Javi, felicidades. Venga, gracias. Javi Guerra, campió d'Espanya de mitja marató, edició ben especial en aquesta 2017. I tenim un altre referent, Carles Castillejo, l'atleta de Rubí, segon classificat, segon d'aquest campionat d'Espanya de mitja marató, respirant, agafant una mica d'aire, l'atleta de Rubí, l'atleta olímpic. Carles, bon dia. Bueno, ara mateix bon dia per dir-li alguna cosa, perquè quina pallissa, tu. Com ha anat? Bueno, a veure, bé, a veure, no em puc queixar, ara 3 poquet, entrenant, el que entreno és per estar content. Sabíem que seria un dia complicat pel vent, sabíem que ens havíem de suïcidar literalment, almenys jo, a la pujada, per intentar pujar el màxim d'estona possible resguardat del vent amb els africans. Jo no he aguantat el canvi bo, que ha estat en el quilòmetre 8, el Javi sí que ha aguantat, i aquí s'ha fet la carrera, o sigui... Tampoc crec que hagi pogut aguantar amb ells, però potser uns segons menys sí, no? Ell ha aguantat molt bé, ha estat allà ficat, i el meu ha estat una crono contra mi mateix, no? Passant molts altabaixos psicològics, perquè evidentment ja no entreno el que entreno, veus que se te'n van, veus que no pots aguantar el ritme, però bueno, l'última part m'he refet, el públic ha posat de la seva part, i m'han portat en volandes, no? L'últim
l'últim 5.000. És que aquest home que veieu ara mateix aquí s'havia de retirar després de l'estiu, després dels Jocs Olímpics, i mireu on està, lluitant per guanyar o per un campionat d'Espanya i una mitja de Granollers. Bueno, a veure, la il·lusió la tinc intacta, no? Entreno una vegada al dia, entreno amb els nanos que assessoro, no? Amb l'Artur Bossi, amb el Llorenç Sales, atletes internacionals. Llavors, amb ells ho tinc fàcil, només els he d'aguantar i el dia que puc, doncs, ja els hi apreto. Llavors, això em fa, doncs, mantenir el nivell. La il·lusió d'un nen encara la tinc i, evidentment, campionat d'Espanya i Granollers junts, jo no podia faltar aquí. Carles, has complert amb els dos o tres cafès abans de la cursa? Sempre. La visita al senyor lavabo ha de ser puntual per tenir després una cursa tranquil·la. Fa uns mesos l'Enjoc ens explicava que sempre abans de córrer, doncs dos o tres cafès per anar al lavabo i després evitar complicacions. Carles Castillejo, segon classificat d'aquest campionat d'Espanya 2017 a la mitja de Granollers. Carles, felicitats. Moltes gràcies i un petó a tots. Més protagonistes que continuen creuant la línia d'arribada. Doncs, com dèiem, tenim ja la classificació oficial d'aquesta 31a edició. Guanyador, Matthew Kipkoe Kisorio, amb 1 hora, 1 minut i 30 segons. Per tant, clava el temps d'Àlex Corio de l'any passat. Impressionant aquesta dada. En segona posició, Evans Corir, amb 1 hora, 2 minuts, 7. Seguit de Simon Chepruet, amb 1 hora, 2 minuts, 10 segons. La quarta posició, el primer classificat del campionat d'Espanya, per tant, campió d'Espanya 2017 de mitges maratons, Javi Guerra, amb 1 hora, 2 minuts, 14 segons. En cinquena posició, Marc Orir, i per darrere seu, just per darrere seu, Carles Castillejo, amb 1 hora, 3 minuts, 8 segons. Són els 6 primers classificats, campió, sotscampió d'Espanya. A la tercera posició, finalment, tancarà el podi Ricardo Rosado amb 1 hora 4:09. El que podem fer abans que no arribi la primera classificada femenina és anar ràpidament a la Garriga. Nosaltres estem al passeig de la Garriga, un tram que fa baixada, que ajuda a recuperar-se una mica els corredors. I aquí està amb nosaltres la Nia i la Xènia, ho dic bé? Hola. Hola. Explica'ns una mica, què heu vingut a fer avui aquí? Hem vingut a veure el pare, que està corrent aquí a la mitja. I és el primer any que corre o no? No. És el quart any que ho fa. Som d'aquí a la Garriga, nosaltres. Veniu cada any a veure'l, doncs? Bueno, quan ha vingut a córrer, sí. Com esteu veient una mica l'ambient? T'està agradant? A veure, explica'm una mica el matí. Està bé, bueno, no estic acostumada perquè tampoc ho fem molt, però algú nou, sí, molta gent. Molts corredors. I el canvi de recorregut, què tal? Com el veus? Bé, bueno, el cas és que també dèiem, no?, el fet de passar més per dins de... per la plaça de l'Església també era bonic, fer més poble i això, però bueno, bé. S'ha perdut una miqueta aquest any, això, sí, no? Sí, sí, potser sí. Es troba a faltar, potser. Us deixem, doncs, seguir animant, a veure si passa. Doncs aquest és l'ambient. La veritat és que ha canviat una miqueta el recorregut, però la gent ha buscat altres llocs per posar-s'hi i segueixen aplaudint. Doncs esperant a la primera classificada femenina, no sé si el nostre company Toni Castro té ja els atletes africans... Sembla que no els podem tenir. Com dèiem, el guanyador Matthew Kipkoe, que estàvem esperant per intentar connectar amb el Toni Castro, però sembla que finalment encara no podrem fer-ho per conèixer les opinions dels protagonistes. Matthew Kipkoe, 1 hora, 1 minut, 30 segons. En segona posició, Evans Corir, tanca el podi Simon Chepruet. Campió Javi Guerra, campió d'Espanya. Sotscampió Carles Castillejo, tercera posició del podi del campionat d'Espanya, Ricardo Rosado. El que podem fer, anem a les franqueses, connectem amb la Txell Parera. Txell, quan vulguis, tot teu.
Ara mateix, davant de l'Ajuntament de les Franqueses, hi ha molta gent animant, perquè hi ha un degoteig constant de corredors que baixen de la Garriga. Entre els que animen hi ha en Manuel Gómez. Gómez. ¿Qué tal, Manuel? Muy bien. ¿Y vosotros qué tal? ¿Bien? Muy bien, también. Bueno. ¿Cómo es que has venido aquí a animar? Bueno, pues que yo vengo cada año. Yo soy de Bellavista, soy el presidente de la Asociación de Vecinos de Bellavista, ya nos conocemos, y bueno, tengo compañeros que corren, y bueno, cada año vengo a verlo, porque es el pueblo, es nuestro pueblo y lo vengo a ver. ¿Qué te parece el ambiente que hay ahora mismo? Muy guapo, muy guapo, hay mucho ambiente. No, yo me he visto negro para aparcar porque no encontraba sitio, pero el ambiente es guapísimo, solamente estar aquí ya te da alegría, aunque no corras. El tiempo también ha aguantado hoy, ¿eh? Y tan, sí, sí. Hombre, el viento también le ayuda un poquito a correr, ¿eh? Sí, sí. ¿Y qué te parece que se haga la mitja, que pase por Granollers, las Franqueses y la Garriga? Ah, pues me parece muy bien, tres pueblos que están juntitos y que seamos compañeros, ¿eh? Es muy bien, a mí me agrada mucho. Molt bé, Manolo, doncs moltes gràcies. De res, us deixem amb els corredors que estan baixant a bon ritme, no trigaran a arribar a Granollers. Sí, sí, estan passant un diàleg. Ja tenim campiona d'Espanya, és la Irene Loyalo. Intentarem saber el temps, no el tenim encara, però ara ho intentarem saber, campiona d'Espanya. I la segona classificada, que entra amb un temps d'1 hora 12.49, Gemma Steele, l'anglesa, que entra en segon lloc, la campiona Irene Ceballo, la campiona d'Espanya. I podem tenir ja a un dels protagonistes amb el Toni Castro. Toni, quan vulguis. Miqui, estem amb el gran protagonista d'aquesta mitja 2017, amb el campió, amb el guanyador de la mitja, és el kenià Matthew Kisorio. Matthew, congratulations. Thank you. Tell us about your feeling in the race. Thank you very much. I'm happy today because I've won the race for today. What I can say, the race was very fantastic. The weather was okay. The organization was okay. And what I like most is the people on the way, the fans cheering you. So I was happy. They pushed me a lot. That's why I've managed to run my best today. What do you think about the public, the atmosphere? Yeah, I like the public, the people on the way, the children, all the people. They are friendly, and I look forward to coming back next year again. El guanyador de la mitja, satisfet, content de la victòria, de l'ambient, explica que ha viscut en aquesta mitja. Do you want to retard the next year? Yeah, I'm happy because last year I was here. I was number 4 last year. This year I've won. I'm happy. I'll come back next year. Okay. Congratulations, Keith. Okay, fine. Thank you. Matthew Kisorio és el campió de la mitja 2017 de Granollers, les Franqueses i la Garriga. Veurem si la propera edició repeteix i aconsegueix la victòria. Tant de bo, eh? Tant de bo repetís i aconseguís la victòria una vegada més. Àlex Corio ho volia fer, però finalment ha estat baixa d'última hora, com us explicàvem en començar. Així doncs, recapitulem el guanyador Matthew Kipkoe, que en 1 hora 1 minut 30 segons, clavant el temps que va fer Àlex Corio. Tenim també la classificació amb la primera dona, que es tracta de Irene Pelayo, amb 1 hora 12 minuts 11 segons, seguida de Gemma Steele i Elena Loyo. Gemma Steele amb 1 hora 12 47, Elena Loyo amb 1 hora 13 31. Sembla que tenim protagonista, sembla que tenim a la Irene Pelayo amb el nostre company, el Toni Castro. Toni, quan vulguis. Miqui, ara mateix som amb la campiona d'Espanya de mitja marató. És càntabra i es diu Irene Pelayo. Irene, felicidades. Hola, muchas gracias. ¿Cómo ha ido? Pues bueno, ha ido todo muy bien. La verdad que me ha ayudado un chico que se llama Fran Rodríguez, que era mi liebre, y la verdad que me ha llevado todos los puntos muy bien a ritmo y nos hemos hecho con el triunfo, que no me lo esperaba. ¿Es tu primer campeonato de España? Sí, la primera vez que vengo a un campeonato de España de media y nunca lo había preparado tan bien como esta vez, y la verdad que todo me ha salido muy bien.
¿Cuál ha sido la máxima dificultad de estos 21 kilómetros? Bueno, ahí en el kilómetro, no sé si en el 14 ha habido un repecho bastante duro. Una subidita, ¿eh? Sí, sí, bastante dura y bueno, ahí es donde me he tranquilizado un poco el ritmo ahí y bueno, lo demás ha sido todo muy fácil. ¿Y qué decir del ambiente, del público que está hoy en las calles de Granollers, de las Franqueses y la Garriga? La verdad que es una satisfacción ver el público y ver los ánimos que te dan, que eso te hace correr más rápido todavía y muy orgullosa del público porque me ha animado en todo el recorrido mucho. Irene, te veo realmente emocionada, ¿eh? Sí, estoy emocionada, no me lo creo y no me esperaba este resultado. Irene Pelayo, felicidades por este Campionato de España. Gracias, gracias a vosotros. Una de las protagonistas d'aquesta mitja 2017, campiona del Campionat d'Espanya d'aquesta edició, la càntabra, protagonista al nostre costat. Jo no sé si és que ara fa fred o si tinc la pell de gallina pel que acaba de dir la Irene Pelayo, emocionada de guanyar aquí la 31a edició de la mitja marató Granollers, les Franqueses, la Garriga. Sens dubte, vaja, una bona notícia que els participants d'elit s'emocionin i els hi agradi i vulguin la victòria aquí a casa nostra. Com dèiem, Irene Pelayo, campiona d'Espanya, guanyadora d'aquesta 31a edició de la mitja, seguida de Gemma Estil, l'anglesa, que ha entrat a pocs segons, a 36 segons de la guanyadora, tercera posició del podi per Elena Loyo i la tercera del Campionat d'Espanya i quarta d'aquesta mitja marató 2017, la Marta Galimany, l'atleta del Futbol Club Barcelona. Bona prova de la Marta Galimany avui aquí a casa nostra. El guanyador en homes, Matthew Kipkoe Kisorio, 1:01:30, clavant el temps, i és que això em té meravellat, clavant el temps d'Àlex Corio de l'edició de l'any passat. En segona posició ha entrat Evans Gorir, tercer Simon Chepruet, per tant, el podi d'atletes kenians. El campió d'Espanya ha estat Javi Guerra, amb 1:02:14, seguit per Carles Castillejo i Ricardo Rosado. És el podi d'aquest campionat d'Espanya masculí, aquesta mitja marató que pel que fa als atletes d'elit s'ha acabat ja, però que continua i continuarà ben bé un parell d'hores més, un parell d'hores llargues més, perquè hi ha més de 9.000 atletes populars que continuen corrents, que continuen superant el seu repte, que no és altre que acabar, i per alguns ja és suficient, amb acabar aquesta mitja marató. Són, sens dubte, el pulmó, el múscul d'aquesta mitja marató. I la bona notícia és que, tot i que s'ha tapat, ja no hi ha ni rastre del solet que ens ha acompanyat a primera hora del matí, tot i que s'ha tapat, no creiem que passi com l'any passat, que va ser entrar els primers i posar-se a diluviar, cosa que va fer que el segon tram de la cursa pels atletes populars fos realment molt sacrificada. Però aquest any sembla que no, sembla que aguantarà. El vent també ha mainat una miqueta. Em sembla que el Toni Castro té algú, no sé si... No, sembla que... No sé si té algun atleta preparat, sembla que no. El que podem fer és mirar aviam la Gemma Permanyer, que es troba en un dels punts quilomètrics de Granollers, a veure com està l'ambient allà. Gemma, quan vulguis. Ja. Doncs sentim aquests aplaudiments aquí al carrer en Sant Clavé. I entre els que hi són sempre tenim aquí una família. Expliqueu-nos, vosaltres veniu sempre aquí? Sí, cada any venim doncs, a veure com arriben i animar-nos. Aquí esteu esperant? Doncs el meu tiet, que a partir d'ara més o menys començarà a arribar, segurament. Molt bé, quan arribi, teniu preparat què fareu? Doncs no, aplaudir i animar-lo a veure si arriba. I cridar-lo per el nom. Sí. Fem un assaig general? Va, Miquel. Ja. Miquel. Va, som-hi, Miquel! Sí! Molt bé, doncs us deixem, que espereu que arribi el Miquel. Com aquesta família al carrer en Sant Clavé, d'aquí fins a baix de tot i d'aquí fins al Palau d'Esports, està ple de persones que esperen l'arribada d'aquests corredors. Acabem de veure passar més llebres i segueixen passant corredors i famílies que animen.
Doncs de Granollers, tira perquè me toca, anem a la Garriga, allà hi és l'Anna Ànsia, com estan les coses per allà, Anna, endavant. Plaça de Santa Isabel, aquest cop per parlar amb l'Alfredo, que cada any és una figura mítica d'aquesta mitja. Cada any vens aquí a animar una mica, eh? Bueno, sí, ho faig amb molta il·lusió. Com has vist la cursa? Com estan en el matí aquest any? Bueno, jo sempre la veig igual. La veig tan meravellosa que no noto diferències. Sempre fantàstica i sempre millorant. Molt bon ambient i, escolta'm, això sí, ha canviat una miqueta el recorregut. Aquest any no hem arribat a la plaça l'Església. Explica'ns una mica com ho has vist, això. Bueno, en principi feia por que no hi hagués massa ambient, perquè el fet de treure-ho del centre de la Garriga semblava que seria una mica fallida. Però no, la gent ha baixat cap aquí, ha participat i ha animat moltíssim. Moltes gràcies, Alfredo. Deixem que segueixis treballant. Gràcies. Aquest és l'ambient al carrer Banys, o sigui que nosaltres continuem animant aquí una miqueta. Una altra de les cares conegudes, eh? Una altra d'aquestes cares que cada any estan animant, estan portant el seu granet de sorra a la Garriga. Ràpidament, anem a la línia d'arribada, perquè allí tenim el Toni Castro, que sembla que té algun protagonista, en aquest cas, alguna protagonista d'aquí, de casa. Soc amb la Marta Galimany, quarta de la General, tercera del Campionat d'Espanya i millor atleta catalana d'aquesta mitja 2017. Marta, felicitats. Moltes gràcies. Satisfeta de la marca? Bueno, de la marca en si no, perquè el circuit és molt dur i tinc millor marca que el que he fet aquí. Però contenta amb la cursa, és una medalla al Campionat d'Espanya, és la meva primera medalla individual i molt contenta. Es nota, no? Es passa malament amb aquesta pujadeta a la Garriga. Sí, jo a les pujades sense la meva creu i m'hi he de... Hi ha gent que potser corre més fàcil, a mi em costa bastant, però bé, contenta. I a més, és la tercera mitja que faig a la meva vida i aconseguir una medalla al Campionat d'Espanya a la tercera mitja, doncs estic molt contenta. Medalla de bronze en aquest Campionat d'Espanya, tercera mitja de la teva vida, per tant, projecció per superar, arribar a la plata, fins i tot l'or. Bueno, això mai se sap, no? Però bueno, jo de moment he arribat aquí i he aconseguit un tercer lloc, que per mi és una passada, i bueno, pues intentar anar millorant això sempre. Marta, una curiositat, que comentàvem en la transmissió, molesta el vent? Bueno, hi ha algun trosset que sí, que es nota bastant i que bueno, que t'impedeix potser córrer més fàcil, però aquí veníem al campionat, per tant el vent és per totes. No és cap excusa, és el meu puesto a la tercera plaça i estic molt contenta. Marta Galimany, felicitats, que vagi molt bé. Moltes gràcies a vosaltres. L'atleta de Valls, la millor catalana classificada, quarta de la General, tercera medalla de bronze al Campionat d'Espanya. I ara estic al costat també, aquí cap a l'altra banda, tinc a la Laia Andreu. Laia, com estàs? Bé, una mica cansada, però bé. Sí. Quina valoració fas de la mitja? Bueno, és una cursa dura, però xula, molt ben organitzada i bé, fantàstic. Has notat algun tram complicat? Bueno, hi havia molt vent avui i això es notava, però bé, cap problema. Ja he fet la meva cursa i estic contentíssima. I una edició més, l'afició al públic de Granollers, de les franqueses de la Garriga, animant des del primer fins a l'últim moment. Sí, això es nota molt, sobretot quan vas cansat, ho agraeixes moltíssim, perquè treus les forces d'on són, d'on siguin. Laia, en quina plaça has arribat? Ni idea, no sé. Jo fer marca personal ja en tenia, no sé. Quina marca has aconseguit? Quina escena, em sembla que deia arribat, sí. Quina marca? Hora 17, sí, per mi és un èxit, això. Marca personal, felicitats, Laia. Doncs moltes gràcies, vinga. Dues de les protagonistes d'aquesta 31a edició de la mitja marató de Granollers, les franqueses de la Garriga, d'aquest 2017, amb més corredors i corredors que continuen arribant a la línia d'arribada. Dues autèntiques cracs, eh? La Marta Galimany, la Laia Andreu, dues corredores que, a més, fa uns mesos van aconseguir podi al 50è cross Ciutat de Granollers, un cross que organitza el Club Atlètic Granollers amb la col·laboració i la complicitat de la Federació Catalana, que arribava al seu 50è aniversari i que, com dèiem, va tenir en la Laia Andreu
i la Marta Alemanya, algunes de les seves protagonistes. Protagonistes avui també, i deia la Laia, no sé en quina posició he quedat, però he fet marca personal i amb això ja estic contenta. I tant que sí, la corredora del Club Atlètic Granollers, que és una de les corredores de nivell que tenim aquí a casa nostra i que ha pogut gaudir d'aquesta mitja marató Granollers, les franqueses La Garriga. Recordem, una mitja 2017 que s'han portat Matthew Kipkoe amb 1 hora 1 minut 30 segons, seguit d'Evans Corir amb 1 hora 2 minuts 7 i Simon Cheprot amb 1 hora 2 minuts 10. El campió d'Espanya a Granollers ha estat Javi Guerra amb 1 hora 2 minuts 14 segons, seguit de Carles Castillejo amb 1 hora 3 8 i de Ricardo Rosado amb 1 hora 4 9. En dones, la guanyadora Irene Pelayo, 1 hora 12 11, Gemma Estil segona, 1 hora 12 47, Elena Loyo tercera, 1 hora 13 31. Campiona d'Espanya Irene Pelayo, segona, per tant, sots campiona Elena Loyo, i Marta Galimany, que ha estat la tercera classificada en aquest campionat d'Espanya. Estan arribant els corredors populars, comencen ja a desfilar, a creuar l'arc d'arribada. Vaja, els que tenen millor temps. I tenim preparat ja, perquè ho pugueu veure, perquè que ho expliqui jo està molt bé, però això s'ha de veure, la classificació d'aquesta 31a edició de la mitja. És la següent. Com us dèiem, Matthew Kipkoe Kisorio, 1 hora 1 minut 30 segons, seguit d'Evans Corir amb 1 hora 2 minuts 7 segons. Tanca el podi d'aquesta mitja Simon Cheprot amb 1 hora 10. Campió d'Espanya Javi Guerra, quart a la general en aquesta mitja 2017, 1 hora 2 minuts 13 segons. Cinquè, Marc Corir amb 1 hora 2:55. Sots campió d'Espanya a Granollers, Carles Castillejo. Aquests són els guanyadors de la mitja. Tenim protagonistes. Tenim protagonistes a la línia d'arribada, on hi és el nostre company Toni Castro. Toni, aquí tens per aquí. Continua arribant més atletes populars i per molts una cara coneguda. Àlex Almàs, etern capità del Club Esportiu Europa, un referent del món del futbol català i avui finalista, finisher d'aquesta mitja. Àlex, bon dia. Bon dia, què tal? Com ha anat? Bueno, bé, una mica cansats ara. No ha estat la meva millor mitja, però avui veníem a disfrutar, així que molt bé, cursa difícil per al vent, suposo que ja ho sabeu, així que res, disfrutar una mica d'aquesta mitja, que intento fer-ho cada any. Quina marca has fet? Avui no he estat massa pendent, però ho vin i algo. Però vaja, ja et dic, avui venia més a disfrutar que res, intentar-la fer, que sempre que puc, és la mitja d'aquí al costat del meu poble i intento fer-la. Ja es gaudeix, no, amb aquest ambient? Sí, la veritat que sí, sobretot la part final, aquí a la plaça de la Corona, que sents tota la gent, molts coneguts també. La veritat és que es gaudeix de córrer molt millor així que no anar a córrer tu sol. Doncs ara gaudir de la família. Molt bé, moltes gràcies i felicitats pel programa. Àlex Almàs, etern capità de l'Europa i analista de futbol a diferents mitjans de comunicació, i avui participant d'aquesta mitja i amb un temps que no està gens malament, 1 hora 20 minuts. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, 1 hora 20 minuts, l'Àlex Dalmas, quin crac, quan estava en actiu com a futbolista, era una delícia veure jugar a Àlex Dalmas. Va estar durant molt de temps a l'Europa, va estar durant molt de temps a l'Europa, però també va jugar al Granollers, Toni Castro, no te n'oblidis mai d'això, L'amic Àlex Dalmas va ser un dels artífecs d'un ascens històric a la tercera divisió amb un equip que entrenava l'aleshores míster, el biguetà l'usonenc Ramon Mayo, un equip per la història de l'Esport Club Granollers, amb Àlex Dalmas liderant, entre d'altres grans jugadors. Sembla que tenim preparada la classificació femenina perquè la pugueu veure, és la següent. En primera posició, com us estàvem explicant, Irene Pelayo amb 1 hora 12 minuts 11 segons, seguida de Gemma Estil amb 1 hora 12 minuts 47 segons. Tercera, tanca el podi, Elena Loyo amb 1 hora 13 31. Marta Galimany, la quarta i la tercera del Campionat d'Espanya amb 1 hora 13 46. I Lena Gerotic, que podríem dir que ha estat una
de les decepcions, entre cometes, d'aquesta 31a edició, perquè tothom esperava que estigués en el podi. Lena Geròtic, 1 hora 14.41 és el podi. Campiona d'Espanya, Irene Pelayo. Sotscampiona, Lena Loyo. I tercera classificada d'aquest campionat d'Espanya, Marta Galemany, l'atleta del Futbol Club Barcelona. Doncs veiem el degoteig imparable d'atletes populars que estan afrontant la seva tornada cap a Granollers, cap a la línia d'arribada. I aquesta és la mitja de veritat. Veiem aquí gent de l'Hospitalet. És la mitja de veritat. Està molt bé els guanyadors, la cursa internacional, està molt bé el campionat d'Espanya, però aquí l'important són tots aquests mils i mils i mils d'atletes que, vaja, que es preparen a consciència, que fan un sobreesforç inhumà per prendre la sortida i aconseguir acabar-la. Tots ells són el múscul d'aquesta mitja marató. Sembla que el Toni té més protagonistes, com us dèiem, aquests atletes que són la salsa, el que realment importa aquesta mitja marató. Toni, quan vulguis, tot teu. Més protagonistes d'aquesta mitja, atletes populars que acaben d'arribar a la línia d'arribada, encara suant, amb la suor per aquí, agafant una mica d'aire. Com et dius? Jo em dic Francesc. Francesc, com ha anat? Força bé, força bé. Ha anat molt bé gràcies al nostre monitor de començar a fer la mitja. És un crac. Aquest monitor és un jovenet, eh? Bueno. Aurelio. No tant, 59 anys. 59, a punt dels 60, i encara acabant la mitja i amb bon temps? Bueno, no està malament. Tampoc venia per fer temps ni això. He acompanyat a altra gent que venia a fer a baixar d'hora 30. O sigui, per sota de l'hora 30. D'on sou? Jo sóc de l'Ametlla, però vinc a entrenar aquí a Granollers. I tu com et dius? Jo, Sandy. D'on ets? De Granollers. I què, satisfet d'aquesta mitja? Bueno, ha anat una mica pitjor del que em pensava, ja feia força vent, però bé, gràcies als entrenos d'aquí de l'Aurelia, som màquina, eh? Sí, sí. O sigui, entreneu cada setmana? Sí, entrenem junts, sí, sí. Ell ens porta els entrenos i gràcies a ell això és una mica més fàcil. Arribem on arribem. Un exemple d'atletes populars, aquesta mitja, realment hi ha molts grans atletes que venen a lluitar per la victòria, fins i tot per superar el rècord de la prova, però d'altres que venen per diversió, que venen per passar-ho bé. Gràcies. Més protagonistes tinc per aquí. Hola, bon dia, com us dieu? Guillem. I Jorge. I Jorge. Com ha anat? Bé, cansats, ara. Una miqueta de vent, però bé, suposo com a tothom, no? Molesta? Sí, una mica, però és molt guapa, aquesta cursa, això com pensa. Ja. Molta gent al carrer. Hi ha molt ambient, sobretot a les franqueses, a la plaça de l'Ajuntament, aquí a Granollers al final, espectacular. D'on sou? De Barcelona. Sí, Guinardó, Barcelona. I veniu aquí com una de les mitges referents del país. I tant, exacte. Satisfets amb el temps, per cert? Jo sí. Heu fet amb la marca personal? 1:27, per mi està bé. 1:31, així que molt content, també. Era la vostra primera mitja? No, ja portem unes quantes. I a Granollers? A Granollers la primera, era. Sí, la meva també. Més experiències, felicitats. I ara descansar una miqueta, eh? Sí. Faré un bon dinar, un àpat generós, avui? Ara, calçotada de tocar. Sí, sí. A gaudir-la. Vinga, gràcies. Atletes amateurs que després de córrer aquesta mitja, doncs, òbviament, ara recuperaran forces amb un bon àpat. I què millor, el mes de febrer, que amb una calçotada. Més atletes. Bon dia, com et dius? Bon dia, Jacinto. Com ha anat? Bien, 1:24. Muy bien. Una experiencia más y muy contento de ver. Es la primera vez estar aquí. ¿D'on ets? He estado en Barcelona y Nueva York. Y ahora la media de Barcelona también, la maratón de Barcelona y unas cuantas más. Carai, tu, si has corregut la marató de Nova York. Sí. Mira. Ah, clar, sí, porta la jaqueta. I com recordes aquella experiència? Muy bien, muy emocionante y una experiencia más. Home, Granollers, les franqueses, la Garriga, no és Nova York, però també té el seu encant. Sí, hombre, es muy bonita, ¿eh? Yo la primera vez que corro aquí y digo, muy bien, ¿eh? Se ha dado muy bien, la subida bien, y ha hecho 1:24 y contento, ¿eh? Felicitats. He bajado marca y me alegro, contentísimo, ¿eh? Felicitats. Muchas gracias. Més atletes populars que estan gaudint d'aquest espectacle d'arribar, que això d'entrada té mèrit, completar aquests 21 quilòmetres i, a més, amb capacitat per poder explicar-ho, eh? Amb una mica d'alè i d'energia per poder parlar també per la tele. Miqui, protagonistes que continuen completant aquesta mitja 2017.
Toni, no és Nova York, ja li agradaria a Nova York ser com la mitja marató Granollers, les Franqueses, la Garriga. M'ha fet molta gràcia, eh? Ara, després de córrer 21 quilòmetres i mig deixant-te la vida, te'n vas a fer una calçotada. Clar que sí, clar que sí. Aquest és l'esprit de la mitja, eh? La gent que s'ha estat preparant, la gent que fa un esforç, vaja, inhumà, eh? Fa un esforç increïble per poder estar avui aquí i que, vaja, no són atletes professionals. Després de córrer, una calçotada, unes copetes de vi i a comentar la jugada amb els amics. I és que és el que té aquesta mitja marató. Qui no la corre, coneix algú que la corre i té un amic. Vaja, una festa per tothom, una festa de l'atletisme popular i també una festa de l'atletisme d'elit, com hem pogut comprovar amb la victòria de Matthew Kipkoe amb aquest temps de 1 hora, 1 minut 30. I no em cansaré de repetir-ho, potser em faig una mica pesat, però clavant el temps d'Àlex Corio l'any passat. Sembla que s'ho hagin dit i els dos han realitzat el mateix temps. Bufa el ventet, no tan fort com en algun moment del matí. Sí que bufa, fa fred, ha baixat la temperatura, s'ha tapat el dia. Per tant, tots aquests corredors que ara estan de ple en la cursa ho deuen estar patint, aquest ventet, que com ens explicava el Josep Maria Ententes, el nostre comentarista de l'Associació Esportiva La Mitja i vicepresident de la Federació Catalana d'Atletisme, doncs el vent molesta i molt a l'anada cap a la Garriga perquè et ve de cara i et frena a la tornada perquè gairebé no el notes, no t'ajuda. Aquí veiem el mar d'atletes populars que, com dèiem, és l'essència, és la raó de ser d'aquesta mitja marató granollerina, amb aquest canvi de patrocinador, que era una de les grans novetats d'aquesta 31a edició. Fins ara Adidas era el màxim patrocinador de la prova i des d'aquest any, des d'aquest 2017, és Diadora qui s'encarrega del patrocini de la prova. Vosaltres no ho veieu, però darrere les càmeres, darrere el nostre set, hi ha un munt de gent, tots amb els mòbils, tots fent fotos, tots gravant, i tothom esperant a veure si veu entrar el seu amic, el seu familiar. Aquesta és una altra de les vessants de la mitja que ens agrada, que ens apassiona, i és que no només els corredors populars estan ficats en la prova, estan vivint la jornada, sinó també la gent del carrer, la gent de la ciutat, la gent de Granollers, de les Franqueses, de la Garriga, que surt al carrer, que anima, que s'ho passa igual de bé que els corredors, o més, perquè ells estan tranquil·lets i quiets. Connectem amb les Franqueses del Vallès. Allà hi és la Txell Parera. Txell, quan vulguis. Doncs dos dels que també estan animant avui aquí a les Franqueses són l'Oriol i la Marta. Nois, vosaltres avui heu dit, avui no em quedo a casa, avui surto a animar a la gent de la mitja, eh? No, i tant. O sigui, és una activitat que cal veure. Vull dir, a més a més, em toca de prop, perquè jo he corregut algun any i sobretot la baixada, que la gent ja s'ha acumulat, i és fantàstic baixar amb tota la gent animant. Perfecte, doncs us deixem amb la imatge de molta gent aquí davant de l'Ajuntament de les Franqueses animant els corredors de la mitja, que van a molt bon ritme. Aviat seran ja a Granollers. La mitja marató que viu el seu tram final, però vaja, que encara n'hi ha per estona, perquè són, com dèiem, més de 9.000 corredors els que han pres la sortida i, per tant, encara n'hi haurà per una bona estona. Portem 1 hora 39, gairebé 1 hora 40 minuts des del tret de sortida d'aquesta 31a edició. No us ho hem pogut explicar amb el fragor de la batalla, però us ho expliquem ara. El Josep Maria Ententes ha marxat corrents, perquè és que se li anaven els ulls, se li anaven els ulls quan han entrat els primers per ser allà, just a l'arc d'arribada, per agafar el micro per fer de speaker i ràpidament ha anat a cantar les victòries dels corredors de casa. Continuem aquí a BOTV i a la xarxa de comunicació local
en aquest directe de la mitja marató Granollers-Les Franqueses de la Garriga 2017. Recordeu el hashtag pel qui ens pugueu, seguir a través de Twitter, és el hashtag lamitja17. També la nostra companya Gemma Permanyer ha estat a través del Facebook fent directes, explicant tot el que ha anat passant durant aquest matí aquí al Vallès Oriental. I el que podem anar fent, perquè se'ns va acabant el temps de retransmissió, el que podem anar fent és anar tancant els punts de connexió que tenim repartits al llarg del recorregut, començant per la Garriga. Allà posem punt i final i acomiadem a la nostra companya Anna Ànsia. Com veieu, la imatge del passeig ja és ben diferent, ha passat el gruix de corredors, doncs ja han passat cap aquí, ara segurament hi ha molt més ambient a Granollers. Nosaltres acomiadem les connexions des d'aquí, des de la Garriga, ha estat un autèntic plaer. Miqui, moltes gràcies, i a tots a l'equip, moltíssimes gràcies per haver estat amb vosaltres, ha estat un autèntic plaer, fins a propera. Doncs l'Anna Ànsia, la nostra companya que ha estat oferint-nos tot el que passava a la Garriga, un dels punts d'interès on la cursa dona la volta i on aquest any no s'ha passat per la plaça de l'Església per la circumstància que us comentàvem, aquest canvi lleuger en el recorregut, recuperant la sortida des de la Font. En uns moments també connectarem amb la Txell Parera per acomiadar aquest punt de connexió a les Franqueses del Vallès. Mentrestant, també els nostres companys, el Toni Castro s'està col·locant, està anant cap a la zona de l'entrega de trofeus, perquè en pocs minuts està previst que comenci aquesta entrega de trofeus sota d'un dels arcs del Palau d'Esports de Granollers. Per tant, això ja comença a acabar-se, comença a posar-se ja al punt i final aquesta 31a edició. Portem en aquests moments exactament 1 hora 42 minuts i 42 segons de cursa. Recordeu, amb victòria per Matthew Kipkoe Kisorio, 1 hora 1 minut 30, seguit d'Evans Corir, 1 hora 2.7, i Simon Chepruet amb 1 hora 2.10. Campió d'Espanya aquí a Granollers, Javi Guerra, amb 1 hora 2 minuts 14 segons. Segona posició, per tant, sotscampionat per Carles Castillejo, amb 1 hora 3.8, i tanca el podi del Campionat d'Espanya Ricardo Rosado, amb 1 hora 4.9. Campionat d'Espanya, Irene Pelayo, 1 hora 12.11, Gemma Estil, segona, 1 hora 12.47, sotscampionat d'Espanya Elena Loyo, 1 hora 13.31, i tercera classificada, quarta de la general de la mitja, Marta Galimany, 1 hora 13.46. El que podem fer és marxar a les Franqueses per acomiadar-nos de la Txell Parera, que ha estat informar-nos de tot el que passava en aquest punt quilomètric. Txell, endavant. Doncs aquí a les Franqueses continua el degoteig constant de corredors de la mitja. Nosaltres per això ens acomiadem i ho fem amb la música que ha amenitzat durant tota la mitja des de les Franqueses. Fins la propera. Us ho hem anat explicant, eh? Aquesta és molt més que una cursa, eh? És tota una festa que comença mesos abans i que avui té el seu punt àlgid, ho vèiem, eh? Fins i tot música amb els músics aquí a les Franqueses. Una tradició, no és cosa d'aquest any, eh? Cada any aquesta banda amb l'escola de música acompanya els atletes que passen per les Franqueses del Vallès. Hem acomiadat a la Garriga, hem acomiadat a l'Anna Ànsia, hem acomiadat a la Txell Parera, que es trobava a les Franqueses del Vallès. Podríem anar tancant paradeta també amb el Toni Castro, no sé si el tenim per aquí preparat, el nostre company, que també ha fet una feinada avui, el Toni Castro. Toni, quan vulguis. Doncs Vicky, continuo aquí a la línia d'arribada, veient amb més atletes creuant en el punt d'aquests 21 quilòmetres. Significa que han complert l'objectiu, com a mínim d'arribar, no sé si de superar la seva marca personal. A veure si podem parlar amb alguns. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Com ha anat? Molt bé. A ritme de marató i millor de l'esperat. 1 hora 41, molt bé. D'on ets?
De Ripollet. Del Ripollet Unió Atlètica, eh? Sí. Entreneu junts amb l'equip? Sí, entrenem junts amb l'equip. I satisfet d'aquesta mitja, eh? Molt satisfet perquè anava a ritme de marató, he pujat a ritme tranquil i al final he pogut baixar un ritme tranquil però alegre. Què és el més destacat del recorregut, el més complicat potser? El més complicat, la pujada quan arribes a dalt de la Garriga, que aquest any era nova, però bueno, però molt bé. En general, la mitja Granollers és una de les millors de Catalunya. I que continuï. Sí, que continuï. I amb el públic sempre animant. Sempre animant el públic, a la Garriga, a Granollers, a les Franqueses, a la Corró de Vall, a tot arreu. Felicitats. Gràcies. Un atleta de Ripollet, un exemple dels més de 8.000 atletes que han participat en aquesta mitja, més els 2.000 a la prova dels 10 quilòmetres i també a la prova dels 5 quilòmetres, en total uns 10.000 atletes participants aquest diumenge, aquest cap de setmana, aquí a Granollers, les Franqueses i també la Garriga. A veure, més atletes, per exemple, un atleta ja veterà, ho ha dit ell mateix. Bon dia, com estàs? Bon dia, fantàstic. Quina edat tens? En tinc 58 a punt. No, encara hi ha temps per continuar. Només porto 55 maratons i estic corrent al darrere de la meva edat. Vull dir, vaig a parlar 58 ja. 55 maratons? Sí, ja estic a punt de la de Barcelona i ja endavant. En seguir. La més curiosa que ha disputat? Bueno, Nova York, no? entre altres, no? Sevilla, Bilbao, Sant Sebastián, bueno, moltes. Molt. I què li sembla aquesta? És fantàstica també, és molt xula i sempre és per venir, és un esdeveniment, jo visc al Maresme i està a toc de pedra, vull dir que és qüestió de venir cap aquí amb quatre amics i fer l'excursió, molt bé, molt bé, molt bon ambient. Satisfet del seu temps avui? Molt, sí, bé. Dins de les meves capacitats he fet una bona carrera i a gust, sí. Santiago, felicitats i realment... Meravellós, increïble que amb la seva edat continuï practicant esport soc i acabant. Soc molt jove, i tant, fins a quina edat vol continuar? Fins que el cos aguanti. Que vagi molt bé. I tant que sí, gràcies. Que aguanti molts anys. Què tal? Bon dia. Molt bé, què tal? Atleta de Cardedeu? Sí, evidentment, sí. Home, com ha anat? Bé. Tenia molt vent de cara tota l'estona. Anant i crec que tornant també, o sigui, hauríem tingut que fer-ho al revés. Però molt bé, molt, hem disfrutat molt, sí. Què significa per tu aquesta mitja de la comarca? A veure... Sóc dels pocs que les he corregut els 31 anys que l'hem feta. Per tant, és com córrer a casa, és no ho sé, vull dir, és l'única mitja marató que faig a l'any, perquè l'he corregut els 31 anys i em preparo cada any per fer aquesta cursa. Doncs felicitats. Molt bé, moltes gràcies. Un dels atletes protagonistes d'aquesta mitja 2017, realment, Miqui, un plaer gaudir amb més de 8.000 atletes que s'ho han passat d'allò més bé en aquesta matinal, amb bon temps, sense pluja, Miqui, i a més, amb bon espectacle, sense rècord de la prova, això sí, però jo estic segur que tothom ha gaudit d'aquesta mitja 2017. Clar que sí, Toni, l'hem gaudit moltíssim, i nosaltres els primers, els que l'hem gaudit. Abans d'anar acomiadant ja aquesta retransmissió, moltes gràcies, Toni Castro, per la feina. Anem a l'interior del Palau d'Esports, perquè allí hi ha una de les zones que més desitgen, que més volen els atletes populars. Es tracta de la zona de massatges. Allà hi tenim a la Gemma Permanyer. Gemma, quan vulguis. On som ara és a la pista annexa del Palau d'Esports, a tocar de la línia de meta a l'espai de massatges. I qui ens acompanya és l'Arseni, que és el responsable de l'escola de massatges. Explica'ns què és el que necessiten els atletes quan arriben aquí. A veure, en principi el que necessiten és descarregar el múscul. Porten 21 quilòmetres, és una cursa no excessivament dura, n'hi ha molt més, però sí que, lògicament, després de 21 quilòmetres, la musculatura se sent ressentida, no? Fem un massatge molt suau, un massatge de descàrrega, perquè aquesta gent després a la tarda tingui doncs, una sensació d'estar més tranquil, més relaxat a nivell muscular. Molt bé, Arseni, doncs ara que comença a arribar aquest gruix de corredors, nosaltres et deixarem que continuem amb aquesta feina, que teniu totes aquestes camilles plenes de participants de la mitja amb les cames a punt perquè les treballeu. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies i, Miqui, nosaltres us tornem la connexió des d'aquí, des de la pista annexa del Palau d'Esports. Ens retrobem a la mitja de l'any que ve. Doncs ja gairebé ho tenim tot enllestit, eh? Això està vist per sentència, la mitja marató en la seva 31a edició que arriba al seu final i no ens cansarem de repetir-ho, amb victòria de Matthew Kipkoi Kisorio amb 1 hora, 1 minut i 30 segons, seguit d'Evans Corir i Simon Cheprot.
campió d'Espanya Javi Guerra amb 1:02:14, sotscampió Carles Castillejo, tancant el podi Ricardo Rosado. En dones, la guanyadora Irene Pelayo, 1:12:11. Gemma Estil, segona classificada, 1:12:47. Sotscampiona d'Espanya, tercera de la mitja, Elena Loyo, amb 1:13:31. I quarta del podi de la general, tercera en el podi del campionat d'Espanya, Marta Galimany, amb 1:13:46. El degoteig continua. Els corredors populars, que encara tenen uns quants quilòmetres per endavant, encara tenen alguns reptes encara, i és que aquest és el moment complicat, tot i que molts dels atletes populars sempre ens ho diuen, quan estàs ja de tornada, que entres a Granollers, tota aquella recta se't fa més lleugera, et porta la gent amb volandes. El públic fa que aquests atletes treguin les forces d'on no les tenen per fer aquest sprint final, creuar a Granollers i entrar a la línia d'arribada. Recapitulant, ha estat una bona mitja, una gran mitja marató, bona fórmula del campionat d'Espanya, ha funcionat, ens ha ofert espectacle i espectacle del bo, amb guanyador d'un africà, sí, del kenià Matthew Kisorio, però amb un Javi Guerra i un Carles Castillejo que han estat a l'alçada i ens han ofert, com dèiem, un grandíssim espectacle. Nosaltres, a BOTV, Vallès Oriental Televisió, la xarxa de comunicació local, la gent també del Canal Blau de Vilanova. Amb tots hem intentat apropar-vos l'emoció d'aquesta mitja marató Granollers, les Franqueses, la Garriga, que l'any passat va complir la seva 30a edició. Aquest any celebra 30 anys de mitja vallesana. Nosaltres us volem agrair la vostra confiança, us emplacem per la propera edició, per l'any que ve. Tant de bo que tots hi siguem, esperem que sí, esperem que puguem gaudir i compartir amb tots vosaltres la propera edició. Aquesta ens ho hem passat de conya, la veritat. Gràcies també al Josep Maria Ententes, que ha estat amb nosaltres i que quan han entrat els primers ha anat ràpidament a la línia d'arribada per viure aquest moment com a ell li agrada, amb un micro a la mà i com a speaker de la prova. Com dèiem, gràcies a tot l'equip, perquè vosaltres ens veieu aquí, a mi, a l'Anna Ànsia, a la Meritxell Parera, al Toni Castro, a la Gemma Permanyer, però el que no veieu és l'increïble equip que hi ha darrere i que ha treballat de valent no només avui, sinó que porta ja un temps treballant perquè tot sortís bé. I podem dir, nois, felicitats, que tot ha sortit molt bé. Gràcies, tornem a la propera. Recordeu, Matthew Kipkoe, Irene Pelayo, guanyadors de la mitja marató Granollers, les Franqueses, la Garriga 2017. Adéu. No sé si està... Però aquesta càmera és de BOTV? Sí. Vale, doncs la vam dar ja. Vale. Bueno, el de baix ho estava fent en tarda, també. El de baix... Heu gravat el... No, no hem gravat. Hem fet només una connexió. Us anirem a gravar. Vale. Venga, que ya está. Costa Codina patrocina l'especial en directe de la mitja. Invisalign és una ortodòncia invisible, còmoda, transparent, extraïble. Vine a Clínica Dental Costa Codina i torna a somriure. Totes les especialitats odontològiques i un gran equip al teu servei. Clínica Costa Codina. Visita'ns a la plaça de la Porxada 21-23 de Granollers. Més de 30 anys de pacients contents ens avalen.